Benvingudes al López Assegurances, on la mort és com unes vacances. Seieu. Molt bé. I què? Bé, volíem fer-nos una assegurança de vida, perquè clar, ens fem grans i... Sí. Bé, jo sóc immortal, només les acompanyo. Estupendo. Sí, i com funciona el tema, més o menys? Us he de fer unes preguntes i així sabré si sou aptes o no. Dispara. Som-hi. Fumeu? Ah, que es pot fumar aquí dins? Perfecte. No, Laura no. No? Molt bé, perfecte. Alcohol, drogues? Normal, jo què sé, per ocasions especials, no? Aniversaris, bodes, bautitos, comuniones, Sant Jordi, la Diana... Si em truquen per una feina. Sí, molt bé. Bueno, i què més? Acostumeu a fer puenting? Tarantino. No? Diumenges... Molt bé. Molt bé, perfecte. Què més? Balconing? Sí, fa bon temps. Sí. Vale, perfecte. Seguim. Alpinisme, nedar amb taurons... Sovint, veritat. Perfecte, ja acabem, últimes coses, carreres de cotxes il·legals, ruleta russa... Això és el meu, Molt bé, perfecte, molt bé. Bueno, doncs ja ho tenim. Us faré una oferta que no podreu rebutjar, us ho dic. Perdó, espereu, un últim punt. Heu pres pastilles anticonceptives, on preneu? Sí. No. Sí. No, això és molt perillós, senyoretes irresponsables. Això és un tema que jo em sap molt de greu, però gairebé que preferiria que no el toquéssim. Si sou tan amables d'anar a marxar, ja en parlarem en una altra situació d'aquest assumpte. Sisplau, facin el favor de marxar. No sé si ho aplico, però... Pastilles anticonceptives. Hijo, la cadera.